Avui farem fideus a la cassola de mar. És un plat que vam sentir en el Fermí Puig i ens va semblar que podia ser prou bo i gustós. De fet, es prepara d'una forma molt similar als fideus a la cassola de tota la vida, però en lloc de posar-hi la costella, la cansalada, hi tirem marisc. El farem avui per 5 persones i per tant necessitarem un mig quilo de fideus, d'aquests que siguin una mica gruixuts, una sípia maqueta tallada a daus i la melsa també la farem servir. Necessitarem escamarlans, un per cap, una bona gamba, també una per cap, uns 300 grams de cloïsses. Necessitarem aproximadament 1,5 litres de fumet, que ja l'hem preparat abans, un gotet de vi blanc, una ceba, un parell de tomàquets madurs, un gra d'all, oli d'oliva, pebre vermell dolç. Nosaltres fem servir el de la Vera, li dona un toc fumat, però podeu fer servir qualsevol pebre vermell dolç, uns brins de safrà, sal i pebre i julivert. En una cassola hem posat oli amb certa abundància que cobreixi el cul i ara hi sofregirem els escamarlans i les gambes lleugerament, volta i volta. Els hem salat prèviament, hem reservat els escamarlans i ara fem el mateix amb les gambes. No han de coure massa, lleugerament, que després ja acaben de coure amb la cocció dels fideus. En el mateix oli i sofregim la sípia. La sípia, com que quan està cuita comença a saltar, la taparem. La sípia ja està ben cuita i tirem el tomàquet que hem triturat i hem afegit la melsa de la sípia. Si ho fèiem amb la ceba, l'haguéssim triturat juntament amb el tomàquet, però jo tenia ceba ja sofregida, congelada, i poso aquesta, perquè m'agrada més. També hi tirarem els brins de safrà, que els triturarem una miqueta amb els dits, perquè deixin anar tot l'aroma. I ara, a poc, ben bé ho tindrem 20 minutets a foc lent, que vagi fent xup-xup el tomàquet i la ceba. Mentre anem fent el sofregit, hem posat en el morter el julivert i l'all i anem a preparar la picada, que la necessitarem més tard. Han passat més o menys 10 minuts des que hem començat a sofregir el tomàquet i la ceba. Això ja està bastant cuit. Ara hi afegirem el vi blanc i el pebre vermell. I ara això ho tindrem uns altres 10 minuts més o menys. Han passat els 10 minuts després de tirar-hi el vi i el pebre vermell. Veieu quina textura ha agafat aquest sofregit, quin color, i no podeu notar l'olor, però ja us dic jo que és ben bona. Ara hi tirem els fideus i els deixarem que s'impregnin bé amb el sofregit, remenant bé, i llavors serà l'hora de fer el vermut, com quan fem una paella. Ho deixarem reposar i un quart d'hora abans de menjar doncs engegarem el foc una altra vegada. Bé, el fumet ja ha començat a bullir i anem a tirar-lo ja als fideus. Hem de tirar fins que cobreixi, més o menys. Bé, jo penso que ja n'hi ha prou. Ara hem d'esperar que això ens arrenqui el bull i ho deixarem coure uns 10 o 12 minuts. Quan hi faltin 5 o 6 minuts, hi afegirem les cloïsses, les gambes i els escamarlans. Ara ja han passat 6 minuts, anem a tirar la picada. Ens ajudarem
amb una mica del mateix brou. Remenarem bé, que es distribueixi força, i ja hi tirarem. Començarem per les cloïsses, que les posarem que es quedin enterradetes, i acabarem ja posant-hi els escamarlans. I les gambes. I ara ho deixarem 5 minutets més. Ha passat ja el temps i això té una pinta... Està molt a punt per menjar. Bon profit!